Hola, bones. Yo soy l'Aleix Aités del Café Pessets de Sort. Yo soy Amparo y trabajo también en Café Pessets de Sort. Us hem preparat una coca amb una base de xicolles, que els tractarem de maneres diferents. I després també uns encurtits, també amb xicolles i un vinagre de gerds. Vale? Primer de tot, agafarem la xicolla i la dividirem en tres parts. Vale? Agafarem el tronc, que l'encurtirem amb un vinagre de gerds, la part més blanca, que la saltejarem amb all salvatge, i la part més verda, que en farem una espècie de pesto. Vale? Per fer el pesto fem servir formatge de la Clara, de surp, fumat, alls salvatges, nous de sorre, oli de cal portaler, una mica de suc de llimona i sal. Vale? Pues ara anem a disseccionar una mica les diferents parts de la xicolla. Després, amb la part de la flor, hem fet una mermelada. Per fer el pesto, farem servir, com hem dit, la part verda de la xicolla, formatge d'ovella, de surp, Casa Mateu, nous del Pallars, nous de sorre, oli de cal portaler, una mica de sal, una mica de pebre. Incorporem al pesto els alls salvatges. I me cortas esto. Una mica de suc de llimona. I ho triturem. Vale, doncs ja tenim la salsa aquesta de formatge, nous, alls salvatges, la part verda de la xicolla, que ens servirà com a base. Vale? Després, la part més blanca la saltejarem amb una mica d'all salvatge també a la paella. Fiquem la paella al foc, una mica d'oli, i incorporem juntament la part blanca de la xicolla, i els alls salvatges trinxats. Una mica de sal, una mica més, una mica de pebre, vale? Això de saltejar molt poqueta estona. Ja ho tenim preparat. Ara ja tenim tots els ingredients fets. Tenim el pesto fet amb la part verda, amb la part blanca els hem saltejat amb all salvatge, amb la part floral n'hem fet una mermelada, vale? I amb la base de la xicolla, que és segurament la part
més amarga, l'hem curtit amb un vinagre de gerds. I anem a platar. Primer de tot extenem així el pesto aquest d'aquí amb abundància. El saltejat de xicolles. Bueno, una de les principals característiques de la xicolla és que és molt amarga, llavors per contrastar li fiquem aquesta espècie de gel fet amb la flor de la xicolla. I després, per aportar-li així un toc cítric, incorporem aquesta part més baixa encurtida amb un vinagre de gerds. Bueno, aquí teniu la coca de xicolles amb els seus encurtits. Bon profit, que us vagi de gust.